Avui vull parlar-los de canvi, d'honestedat, de coratge, de tossuderia, de compromís, de castells que es fan realitat per a les persones. I parlar d'això és parlar de Jorge Alarte. Jorge és tossut amb les necessitats de la gent. Alarte ha tingut el coratge suficient com per a recuperar un castell per als seus veïns. Este alcalde és bona gent, és una persona cabal, és una persona com cal. Alarte ha demostrat compromís amb un Alaquàs sostenible i modern. Però si estic per el seu canvi no és per el que ha fet, ni perquè és el meu amic, és per allò que vol fer. Canvi per estar més prop de la gent, canvi al socialisme valencià per escoltar millor la gent, canvi perquè ja hi ha prou de comoditat al nostre partit, canvi per a fer del Partit dels Socialistes Valencians una ferramenta útil per a les persones. El PP diu que ens ha dut al Papa la Fórmula 1 i la Copa de l'Amèrica, això sí, amb els diners del govern de Rodríguez Zapatero. Tot i pagant-lo tots, sols s'han xuplat els de sempre, els mateixos. És hora que algú posi fi al desficaci, és hora que algú pense per a tots i per a totes, i és hora que algú aconseguisca un castell de benestar per als valencians. Si algú pot fer-ho possible, eixe és Jorge Alarte.